El carrer del doctor Robert de la Bisbal va tornar a ser una dura prova per a les colles de Valls i per als castellers de Vilafranca, que, tot i signar la millor actuació global vista mai el 15 d'agost, van sortir de plaça amb sensacions agradolces, de major a menor mesura. Qui en va sortir més ben parada va ser una colla vella que va completar la millor actuació vista mai a la Bisbal amb tres castells de la gamma extra. Arrosats van repetir, no sense treball, a primera ronda, el 5 de 9 en forra, descarregant la temporada passada per atacar la segona, un 4 de 9 amb el Pilar, que va treballar intensament des del primer moment per trencar-se poc després de la carregada. Els del Portal Nou van tancar les rondes de castells amb el 5è 9 de 8 del curs, al que van sumar el Pilar de 7 en forra. I si la millor actuació va ser de la vella, el millor castell del dia i vist mai a la Bisbal va ser per una joves, que es va guanyar una nova placa a la façana de la Societat Bisbalenca, descarregant el segon 2 de 8 sense forra del curs, a la primera ronda, després d'un intent desmuntat. Uns vermells que van anar de més a menys, encallant-se a la segona ronda amb un intent desmuntat de 5 de 9 en forra i un altre del 3 de 9 forrat. Un 3 de 9 que sí que van descarregar finalment, juntament amb el Pilar de 6. Tampoc van sortir bones sensacions de plaça uns castellers de Vilafranca que després de tres rondes de castells, on van aconseguir l'objectiu de recuperar la confiança després de la caiguda del passat dissabte i on van descarregar el 2 de 9 emmanillat, el 3 i el 4 de 9 en forra, van veure com a la ronda de pilars els quedava encarregat el pilar de 8. També va haver castells aquest 15 d'agost, com més habitual, a les festes de Sant Roc del carrer Cos del Bou de Tarragona. La jove de Tarragona va aprofitar la diada per rodar les estructures que han de pujar un pis més per Sant Magí, com el 2 de 8 en forra, el 5 de 8 o el pilar de 7, a més del 4 de 8 amb l'agulla. Els van acompanyar uns castellers de Sant Pere i Sant Pau, que van tornar a descarregar la clàssica de 8, juntament amb el pilar de 6.